Què va fer? Se la va tirar? No, res tan greu. Doncs què va fer llavors? Jo va fer un massatge als peus. Un massatge als peus? Només això? I el Marcelus què va fer? Va portar un parell de tios al seu pis. El van portar al balcó i el van tirar al buit. Aquell negre va volar 4 tiros. A baix hi havia un petit jardí amb cristalls com un hivernat. El negre els va treure a l'altre. Des de llavors té un petit defecte al parlar. És una autèntica llàstima. Tot i així t'he de dir que et vas cremar jugant al futbol. Jo ho veig. Que no se li fa massatge als peus a la dona al Marcelus Guat. No creus que us va passar una mica? Bé, no crec que l'Antoine actués d'aquella forma com ho va fer, però segur que esperava alguna reacció. Només va ser un massatge als peus, això no és res. No ho és, però és tocar la dona del Marcelus d'una forma familiar. És tan greu com menjar-li el coll. No. Però és la mateixa merda de joc. Espera una mica. Fer un massatge als peus a una puta o llepar-li el coll no és la mateixa puta cosa. No ho és, però és el mateix joc. Tampoc és el mateix joc. Escolta, una altra manera de fer massatge als peus sigui diferent al meu. Però tocar les peus a la seva dona o fotre la llum al seu sagrat forat no és el mateix joc, no és la mateixa lliga, ni tan sols és el mateix esport. Fer el massatge als peus no significa una merda. Has fet molts massatges als peus? A mi no em parlis dels peus. Soc el marit mestre de fer massatges als peus. N'has fet molts? Hòstia, clar que sí. Vaig perfeccionat amb la meva tècnica que quasi no faig pessigotes. T'importaria fer un massatge als peus a un home? Vés-te a la merda. N'has fet molts? Vés-te a la merda. Estic bastant cansat, m'aniria molt bé un massatge als peus. Espera una mica, deixa que rotllo que m'estàs cabrejant. És aquesta porta? Sí, és aquesta. Quina hora és? Són les 7:22 del matí. Encara és d'hora. Esperem una mica. Escolta, el fet que jo m'he fet un massatge als peus amb la mà no justifica que el Marcelus tira l'anta des d'un edifici sobre una caixa de cristall i li foti una parla per sempre més. Això no està bé. Algun fill del podem fer més i sol que em deixi invàlid, perquè si no el mataria. Saps què vull dir, oi? Jo no dic que estigui bé, però dius que un massatge als peus no significa res, i jo dic que sí. He fet milions de massatges als peus a milions de dones i tots han significat alguna cosa. Es fingeix que no és així, però ho és, i això és el més collonut que tenen. Estàs fent una cosa molt sensual, i ho saps. Tu i ella també. El Marcelus ho sabia i abans no ho hauria d'haver sabut. Comprens el que et dic? Quina observació més interessant. Vinga, anem a mentalitzar.